si em permeteu dir, és una mica impressionant. Amb el seu títol, la descripció i bé, el logo i tot ja formatejat estàndard. I això ho tindrien totes les demostracions i si, per exemple, algun dia es vol canviar el logo del grup de processament d'imatge, doncs aquest logo és només substituir una imatge i no s'ha de canviar res més. En totes les demostracions sortiria el nou logo. Per altra banda, teniu el meu widget que he fet, web imatge. Aquest widget l'únic que s'ha de fer per crear una imatge i mostrar-la a la web és instanciar la imatge, de fet, i pintar-la. Una funció que la pinta i ja està. No necessitem fer res més. De l'altra manera, amb UVT haguéssim tardat moltes línies de codi i molt esforç. Realment sintetitza bastant el treball de posar una imatge a la web. La bibliografia, bé, afegint aquesta simple línia, el que ens fa és crear-nos algo com una línia d'aquestes, formatejar, simplement posar el que vulguem, autor, títol, publicació i direcció, la URL, i ja directament ens posa la bibliografia formatejada. Bé, ara ha arribat la demostració, destacar que és només un exemple del que es pot fer amb el framework, i que realment podríem fer 30 exemples més i sense gaire més complexitat. Us faig una mica de demostració. Bé, aquí la tenim. Destacar primer de tot que això és un accés extern. Estic accedint a la web des de fora del departament d'imatge. Des d'aquí, directament. Llavors, el port 8080 del servidor d'allà. Primer de tot, aquesta demostració és d'un algoritme de segmentació en arbre. Llavors, aquest, com veieu, tenim el logo, el títol, descripció, etc. I tenim diversos botons per interactuar. Llavors, jo ja he carregat la imatge directament des d'un fitxer des de l'ordinador, per no tenir temps aquí d'estar processant, ¿vale? Perquè és el que realment més tarda en crear l'arbre. Llavors, tenim la imatge carregada, on veiem que podem pujar més imatges directament des de hardcoded, des d'allà des del servidor, podem ensenyar contorns, però bueno, això us ensenyo una mica. Si moc l'slide, veieu com es va una mica marcant les regions i fent el color mig. Per veure-ho més clar, podem fer-ho amb els contorns, on es mostra totes les regions, i fins i tot, si fem clic, doncs ens dona els colors, ens dona el color en hexadecimal, el color, una mostra del color i l'identificador de la regió. Encara no ha acabat. Si movem la rodeta, hi ha un event que fa el mateix que l'slide. Si ens fixem que l'slide va pujant, a dalt no es nota tant perquè les regions són més petitones cada cop, però si movem la rodeta, veiem cap a baix, sí que es va notant que les imatges van apareixent i es va fent bastant ràpid. Vale. Com veiem, aquí tenim la bibliografia formatejada i amb números i tot. I bueno, el peu. Bé, això seria la demostració. Per altra banda, com hem dit, també ha de ser fàcil pels desenvolupadors. Això és un accés extern i aquí pot entrar qui vulgui, és a dir, des de qualsevol part del món. Però ha de ser també fàcil pels desenvolupadors i per això faré la mitja demo que us he dit al principi, que és realment executar això des de, com a perfil de desenvolupador, com si jo fos un desenvolupador. Obro el nou machine, que és l'entorn que utilitzem per programar ja, executo el programa. Com veieu, ara no hi havia res executat aquí al localhost, per tant surt 8. Llavors quan refresqui, com ja he executat el programa, veurem com la demo apareix. Vale? Per tant, això vol dir que per cada desenvolupador podem tenir un port i podem fer les demos, per cada desenvolupador pot desenvolupar el seu. Vale. Llavors aquí, bueno, ja us he fet la demo, només era veure això, us obriré una d'aquestes, la que sigui, perquè veieu el temps de processar, bueno, que processa, surt processing també, i aquí surt tot altre cop. Bueno, doncs aquí, això seria la demostració. Tornem a la presentació. Conclusions del projecte. Tots els requisits han sigut complerts. L'accés global. Podem accedir a la web des d'internet. Qualsevol persona del món pot accedir a aquestes demostracions. El mínim de tecnologies web. Utilitzem el mínim. No utilitzem plugins al client.
És molt fàcil pels programadors perquè, com recordo, amb dues o tres línies de codi generem tota la interfície, podem mostrar una imatge amb dues línies més, és bastant fàcil pels desenvolupadors. Les demos són interactives, podem jugar amb elles i tenim una documentació associada pels desenvolupadors d'Image Plus. Els resultats han sigut millor dels esperats perquè tot és en C++ i els desenvolupadors no han d'aprendre res més extra. En C++ poden programar webs d'una manera molt fàcil. Vale. També, a part, dir que un parell de persones durant el projecte han estat interessades en utilitzar el framework ja. Per tant, és un projecte que desperta bastant interès a la gent d'Image Plus, que poden ensenyar les coses gràficament que fan. I llavors, us volia parlar també una mica de demostracions de vídeo, perquè diguem-ne seria el següent pas després de demostracions d'imatge. Demostracions de vídeo, vam començar al principi pensant en demostracions de vídeo, però el tema que havíem de codificar el vídeo, multiplexar-lo, doncs ens va tirar una mica enrere i vam pensar que primer seria millor fer demostracions de dades i d'imatge. Però tot i canviar de perspectiva, diguem-ne, al principi sí que vam fer moltes proves amb GStreamer, amb FFmpeg, amb el que hem vist abans, i vam aconseguir amb GStreamer fer streaming directament des d'un programa fet per GStreamer a la web amb una interfície HTML5, el qual és molt bo perquè possiblement es pot integrar per fer demostracions de vídeo. Llavors jo penso que el possible pas següent seria GStreamer més VT més Image Plus. Això permetria fer demostracions de vídeo a la web. I bé, aquí acaba la meva presentació. Si voleu provar la web, la demo, esteu convidats a provar-la i fer totes les proves que calguin. Molt bé.